L'agenda del cap de setmana ve marcada pel començament de la Festa Major d'hivern amb motiu de Sant Romà. Tot plegat començarà amb una cercavila i el pregó durant la tarda del divendres 13 de novembre. La sopa de l'àvia, concerts de nit a l'Espai de les Barraques, Trastocada 2015 i la representació de l'obra Sort dels Anuncis al Casal de l'Obrera són alguns dels molts actes programats per aquests primers dies de Festa Major. També cal destacar l'espectacle amb l'humorista Joan Pera, Fer riure és un art, al Teatre de Lloret el dia 17 de novembre a les 9 del vespre, o també el 39è homenatge a la gent gran el dia 19. La biblioteca acull fins al 28 de novembre l'exposició Hiroshima i Nagasaki, 70 anys de la bomba atòmica. La retrospectiva exposa les conseqüències a curt i a llarg termini d'aquesta gran catàstrofe. Per altra banda, i també a la biblioteca, continuen les sessions dels dissabtes del Racó de Contes. Serà a 2:15 del migdia amb contes que bateguen, explicat per la senyoreta, la Parleta i els mitjons. Durant tot el cap de setmana, Lloret es traslladarà a l'època medieval amb motiu de la 15a edició d'una fira plena d'activitats. Músics, bufons, cavallers, ballarines de dansa del ventre, artesans d'oficis antics o faquirs, entre d'altres, ambientaran els carrers. També hi haurà visites teatralitzades al Castell de Sant Joan i, a més, es faran diferents representacions itinerants. Pels més petits, el Teatre de Lloret ofereix l'espectacle Núvols per a nadons de la companyia La Petita Malamaluga, una proposta de petit format per a nens de 0 a 3 anys amb música jazz i contes. Les sessions són diumenge a les 11 del matí i a les 12, tot i que per aquesta darrera les entrades ja estan exhaurides.